analizando el ritmo cardíaco. No toque al paciente. Ahora, Dios no toque. Dios que no toque. Pulse el botón naranja ahora. Aprenen a usar un desfibrilador, una eina decisiva en cas d'una emergència cardíaca i de molt fàcil ús. Només cal avisar el 112 amb la ubicació exacta i seguir uns passos molt senzills. Amb les mans pot salvar una vida. Això és la base. El DEA és un aparell segur, fàcil de fer servir, no pesa, ocupa poc puesto. La seguretat que et dona és que només activa si el cor el necessita. Per més que tu el vulguis fer servir, si el cor no necessita la descarga, per més que apretis el botó, l'aparell no genera descargues. L'aparell és senzill i el massatge també. El que són les compressions i tot això, que sempre tenim una miqueta de por, no? Doncs si apretes una miqueta massa i... No, no, m'ha semblat molt bé. Crec que realment la manera que ho he anat explicant, que ha sigut molt amè, doncs ha servit. Barcelona ja compta amb 4 aparells com aquest en diverses estacions de metro i també n'hi ha un a totes les farmàcies 24 hores. La ciutat està cada vegada més cardioprotegida. El paper rellevant de Barcelona en matèria de cardiologia es posa de relleu amb el Congrés Europeu de Cardiologia, que reuneix aquests dies uns 30.000 professionals d'arreu del món en una trobada que es preveu decisiva per a les afeccions cardiovasculars. Barcelona va a pasar un poco a la historia de la cardiología porque aquí en este congreso se van a presentar algunas novedades, sobre todo una novedad muy importante en insuficiencia cardíaca y también en el manejo de los lípidos, del colesterol, que seguramente va a cambiar la medicina de los próximos años. En els últims 30 anys, la cardiologia és una de les àrees mèdiques que més ha avançat, permetent allargar la vida dels espanyols 4 anys més. Tot i això, és la segona causa de mort. El 30% dels catalans mor per motius cardiovasculars.